Hola amigos, como estoy nominada al Cubellas de este año, al premio Cubellas Noir de este año, Xavi Borrell me ha pedido que os haga un vídeo presentando la novela y por qué creo que podría ganar. Voy a intentar ser seria, sabéis que los que me conocéis que me va a costar mucho, pero bueno, vamos a ir seriamente. He estado pensando varios días qué os decía, qué podía resaltar de mi novela para que eligierais o decidierais comprarla y leerla, y solo se me ocurre deciros, ¿y yo qué sé? No lo sé, porque pienso, trata de temas que no se han hablado, de los que no se han hablado nunca, no. Trata de violencia de género y trata del mercado de las mujeres y no, es un tema que se ha tratado en otras muchas novelas. Trata de blancas y todo esto. Eh, hay personajes únicos que no hayan salido en otras novelas, no. Son mujeres como nosotras que se pueden encontrar en situaciones difíciles, que nos podemos dar cuenta de que el mal vive a nuestro lado, que las víctimas son gente de nuestro alrededor. ¿Qué puedo resaltar? ¿Qué puedo resaltar? Bueno, la forma de narrar. Los personajes hablan muy por mi boca. No soy yo. Los personajes no soy yo. No soy volcada en ningún personaje, pero sí tienen mucho de mí. Sobre todo la forma de ver la vida. Estoy al lado de unas grandes autoras con unos libros estupendos y me gusta, estoy encantada de compartir nominación con ellas. Gane o no gane, haber estado nominada junto con estos cuatro monstruos en el Cubellas Noir siempre será un gran recuerdo para mí. Un beso. Hola a todos los amigos de Cubeles Noir, soy Dolores Reyes, autora de Cometierra, y estoy muy contenta porque me han contado que la novela está nominada, lo cual me pone muy feliz. Les cuento que Cometierra es la historia de una chica que descubre el don de la evidencia comiendo tierra cercana a un cuerpo de donde ella, o sea, desde esa tierra ella puede ver qué pasó con esa persona desaparecida o muerta. Empieza a trabajar colaborando en casos policiales o en casos de desapariciones, siempre buscada por familiares que buscan a sus seres queridos que ya no están. Bueno, les mando un beso enorme a todos y muchas ganas de leer también a los otros nominados. Espero que consigan el libro que lo editó allá Editorial Sigilo España. Un saludo enorme. Hola, soy Leticia Sánchez Ruiz, la autora de Cuando es invierno en el Mar del Norte, y tengo que deciros que ya con estar nominada al premio Cubelles Noir, yo me siento ganadora. Sé que es un lugar común que se suele decir, pero de verdad que yo así lo siento. Y las razones por las que Cuando es invierno en el Mar del Norte debería llevarse el premio, bueno, eso ya le corresponde al jurado decir, porque así me lo han pedido, que entiendo que es una propuesta diferente y a la vez clásica, porque un misterio de la habitación cerrada, sospechosos en una casa, una isla misteriosa, secretos familiares, pues son ingredientes de la novela de misterio más clásica. Sin embargo, también tiene un poco de darle la vuelta a todo esto, ¿no? Por ejemplo, la periodista que investiga el caso es una periodista cultural y además en paro. El investigador es el que menos pinta en todo esto. Ese sitio fabuloso que se supone que tiene que ser una isla misteriosa, al final es un hogar común y muy chabacano. Y sobre todo, en medio de toda esta investigación y de lo que es un crimen, también es una novela que habla mucho sobre el interior, es muy subjetiva. Y bueno, pues por todas estas cosas pienso que Cuando es invierno en el Mar del Norte es una propuesta distinta y a la vez también una propuesta muy clásica. Espero que les guste.
Y muchísimas, muchísimas gracias por haberos fijado en mi libro para este premio. Un beso para todos. Hola, soy Graciela Moreno, autora de novela negra, y estoy aquí para agradecer al Festival de Cubillas Noir que haya nominado a mi novela Invisibles como candidata al premio de novela negra que otorga este festival por todas aquellas publicadas en 2019. En esta novela se analiza el tema de los desaparecidos en España. Es una trama en la cual tres personajes, Sara, Simón y Pablo, se lanzan a la búsqueda de las respuestas del por qué han desaparecido 5 mujeres en la ciudad de Barcelona sin ningún elemento común entre sí. Desaparecen por una de las causas en las que realmente sucede en todo el mundo. Es una novela dedicada a los desaparecidos y a las personas que no renuncian a encontrarlos, y además es una novela negra muy social, ambientada, como os digo, en Barcelona, y en la cual realmente se ve no solamente la razón por la cual desaparecen, sino el pasado de los protagonistas y la importancia que tiene la infancia en todos nosotros. Hola, mi nombre es Mónica Ruanet y soy autora de la novela Despiértame cuando acabe septiembre, que es una de las nominadas a Mejor Novela Negra escrita por una mujer en 2019 por el Festival de Cubelles Noir. En mi novela os presento a Amparo, que es una mujer de 50 y tantos años que tiene que buscar a un hijo que ha desaparecido desde un pueblito de Valencia hasta el sur de Inglaterra, y va descubriendo una serie de verdades muy sórdidas que no le impiden dejar su búsqueda. Para mí es un honor esta nominación, sobre todo por las otras autoras con las que estoy nominada, y yo ya con esta nominación ya estoy contenta. Espero que la novela os guste a todos y a todas, y muchísimas gracias. Hola, sóc la Pilar Romera i resulta que la meva novel·la Els impostors, en català, a Editorial Columna, i Los impostores, en castellà, a Editorial Destino, ha sortit nominada com a millor novel·la escrita per una dona en català a l'any 2019. Jo encantada de la vida. M'han demanat que fes un petit vídeo explicant de què va la novel·la. La novel·la és una novel·la que es mou entre els marges del negre. És una novel·la diferent, jo crec. És una novel·la sobre perdedors de la guerra. Està ambientada l'any 49, a la víspera d'un atemptat contra Franco a Barcelona. Tots els personatges s'enganyen entre ells, són impostors, tal com diu el títol. I bé, és una novel·la sobre relacions, sobre enganys, sobre mentides, sobre personatges jo crec que profundament retratats. He intentat que estés ben escrita, crec que és digna, està dignament escrita, i res, jo crec que és una molt bona candidata i espero que us agradi. Moltes gràcies. Hola, sóc la Maribel Torres, l'autora del Despertar del Navegant. Primer de tot volia donar les gràcies al jurat del Premi Cubelles Noir per haver-la triat entre les finalistes. El Despertar del Navegant és una novel·la que parla sobre corrupció política i empresarial, sobre com estem malbaratant els espais naturals, sobre especulació immobiliària, i penso que podria mereixer ser guanyadora perquè tots aquests temes són molt actuals, molt del nostre dia a dia. També es toca tangencialment el tema dels maltractaments a la dona, i hi ha un canvi en el rol dona-home, en el sentit que la protagonista, l'Adriana, és la detectiva principal i té un ajudant, en Pau, a diferència dels clàssics del gènere negre en el que el detectiu acostumava a ser un home. És una novel·la molt entretinguda, que hi ha una investigació molt dinàmica, i tots els lectors que s'han acostat a donar-me la seva opinió han coincidit en que es llegeix molt de pressa perquè no es pot parar de llegir. O sigui que moltes gràcies i ens veiem al Cubelles Noir. Hola,
Soc la Cristina Malagelada i he escrit Costa Bratva. Aquest llibre comença amb la troballa de 6 nenes mortes, o les restes d'aquestes nenes mortes, a les Gavarres arran d'un incendi forestal. A partir d'aquí es va desgranant tot l'entramat d'una xarxa de tràfic de persones, de menors i de prostitució aquí al Baix Empordà, i tot orquestrat per la màfia russa. És un llibre punyent, que us ho farà passar molt bé, però que també us neguitejarà molt. O sigui que estareu enganxadíssims, no podreu deixar de llegir i de passar les pàgines, però també us en recordareu de mi després de llegir-lo. Aquest any estic nominada al Premi de Novel·la Negra de Cubelles Noir i estic supercontenta. Em va fer molta il·lusió perquè sóc una escriptora accidental i ostres, arribar aquí a ser finalista amb aquestes 3 escriptores més a un premi així em va semblar fantàstic. Em vau demanar aquest vídeo perquè expliqués per què em mereixia guanyar i jo sincerament ja no em mereixo res més. Jo estant de finalista ja estic més que contenta. O sigui que només dir-vos que moltíssimes gràcies per la nominació, estic celebrant des de fa molts dies que sóc finalista i que res, però felicitats pel festival, que veig que sou una organització que us estimeu molt els llibres i com més negres millor, i a partir d'aquí moltes ganes de venir a veure-us a Cubelles i de passar uns bons dies celebrant la novel·la negra i tot el que l'envolta amb vosaltres. Així que llarga vida a Cubelles Noir i salut a tots. Bon dia, em dic Eva Gutiérrez i estic aquí per presentar-vos la meva novel·la Metzina. La protagonista és l'Àlex Castells, una detectiu que en aquesta ocasió investiga un cas d'assassinat a la ciutat de Barcelona en col·laboració amb els Mossos d'Esquadra i en concret amb l'inspector Sergio Rodón. Es tracta d'una novel·la, pel que em diuen els lectors, d'un ritme trepidant, on el suspens es manté fins al final, molt cinematogràfica, es podria veure com una pel·lícula en blanc i negre, a diferència d'altres novel·les que aposten potser per un estil més americà o més nòrdic, amb personatges més sòrdids, més marginals, amb crims més espectaculars, amb molta profusió de sang. En el meu cas es tracta d'una novel·la que entronca més directament amb la novel·la tradicional anglesa Enigma. El meu objectiu, en definitiva, és entretenir-vos i veure si el lector és capaç d'arribar a descobrir qui és l'assassí o l'assassina a partir de les pistes que vaig deixant i de les trampes que també us aniré posant. Crec que us agradarà la relació entre els personatges, que són molt diversos. Hi ha consellers de la Generalitat, hi ha membres d'una secta, hi ha artistes, hi ha empresaris, gent que normalment es mou en mons de luxe i de poder. Es tracta d'un artefacte literari, cert, però també hi ha molta presència de pintura. L'assassinada és una pintora famosa, la mare de l'assassinada és una famosa mecenes, la família és propietària d'un museu. Hi ha un pintor real, que es diu Albert Ferrer, de Lleida, que ja ha pintat 3 quadres inspirats en la novel·la. Aquests 3 quadres tracten també d'un tema que crec que pot ser força original, que són els mites clàssics que apareixen aquí i allà a Metzina. Parlo d'herois clàssics, del regne d'Hades, de monstres com Medusa, i crec que això li dona una certa profunditat i un element que pot ser curiós i que pot ser original. Per últim, també, la protagonista és bisexual, la qual cosa és cert que avui en dia aquest fet ja es viu amb normalitat i més en el nostre país, però tampoc hem d'oblidar que estem en una societat on les agressions homòfobes estan anant en augment i en aquest sentit crec que cal continuar vigilants i continuar mostrant personatges literaris que mostren altres formes de viure, d'estimar i de ser en aquest món. Espero que la lectura de Metzina us sigui molt grata. Moltes gràcies per haver-me deixat arribar fins aquí i que guanyi la millor.